Passem, però, per la capital del Rosselló. Anem cap a Perpinyà. Allà hi ha l'escriptor Joan Lluís Lluís, vicepresident i portaveu del Consell de la República per la República a Perpinyà. Joan Lluís Lluís, bona nit. Bon vespre, si es pot dir així, avui. Bon vespre, si es pot dir. Escolta, ajuda'ns a entendre què suposa aquesta victòria del candidat de Rassemblement Nacional, Louis Alliot, que ha superat el batlle sortint, Jean-Marc Pujol, amb un 53,09% dels vots, enfront de tots els rivals que s'havien unit darrere de Pujol, que ha obtingut un 46,9%. Bé, que s'han unit ja d'entrada, no hi havia una unió molt clara. Aquesta, el que s'anomenava abans el front republicà, és a dir, la unió dels demòcrates contra l'extrema dreta, aquesta vegada no ha funcionat, ha funcionat molt malament, per una sèrie de factors interns a la ciutat de Perpinyà, per egocentrismes i narcisismes, per una mena d'esnobisme d'una part de l'esquerra i, malauradament, d'una part del moviment catalanista també, que ha fet veure que dret i extrema dreta eren, si fa no fa, la mateixa cosa. I això explica també, també aquest resultat, perquè hi ha una part notable de l'esquerra i una part notable del catalanisme que s'ha abstingut. I, en canvi, l'extrema dreta se sap que s'absté poc. Els votants regulars d'extrema dreta són molt fidels i, per tant, han aguantat millor aquesta davallada de la participació que hi ha hagut. Llavors, això que representa? Representa un gran desastre, s'acaba de dir, que Perpinyà es converteix en la ciutat més gran de França en mans de l'extrema dreta i, per tant, serà la vitrina, amb una V baixa majúscula, de tot el que pot fer o vol fer l'extrema dreta en els seus diferents plantejaments. Probablement en un primer temps serà suau perquè Marine Le Pen té, el seu pla és de ser elegida presidenta de la República no com a representant de l'extrema dreta, sinó de la dreta. I per tant ha de tenir una política suau, moderada en certs aspectes. I Louis Alliot ha conquerit Perpinyà realment també amb aquesta suavitat aparent o aquesta suavitat a priori. Després ja veurem què passarà. Hem vist que la gent va sortir a cantar l'estaca davant l'Ajuntament, però, esclar, aquesta victòria és inapel·lable, no? És inapel·lable, absolutament, sí, sí. No crec que ningú pensi a fer cap recurs. Ha guanyat, és evident. Hi ha hagut, per tant, més mobilització, no? Deies això, que sembla que hi ha hagut molta abstenció a d'altres punts de França, però, en canvi, aquí hi ha hagut mobilització. Hi ha hagut mobilització de l'extrema dreta, que tradicionalment se sap que és un electorat bastant fidel i amb un deure cívic bastant marcat. El gran misteri, podria dir, és per què Perpinyà és avui la ciutat de França en què l'extrema dreta triomfa, mentre que a tot arreu s'ha vist és l'ecologia, els verds, que han guanyat. Hi ha una particularitat aquí que s'ha de poder explicar d'una manera o d'una altra. Els sociòlegs, els politòlegs ho estan provant d'explicar. És molt complex el fenomen de l'extrema dreta i potser a Perpinyà encara més complex que qualsevol altre lloc, perquè Perpinyà té una característica no històrica en aquest cas, sinó geogràfica, que és de ser a la punta baixa de França. Això té una repercussió molt clara sociològicament i econòmicament. Vol dir que des de fa uns anys hi ha molta població pobra de França, del nord de França, que baixa cap al sud, cap al Mediterrani. I llavors baixen, arriben a Perpinyà i s'aturen perquè hi ha la frontera i no passen la frontera. Llavors hi ha un empobriment de la ciutat i aquest empobriment de la ciutat ha provocat, més que en d'altres ciutats franceses, no només una forma de racisme, que evidentment hi ha racisme a Perpinyà contra els estrangers, però una forma específica de racisme, que és un racisme contra les poblacions pobres, vinguin d'on vinguin. I això és molt clar quan passejant-se a Perpinyà, de veure com es comencen a fomentar realment divisions socials basades en el nivell econòmic. I aquest racisme antipobre, que és difícil, al qual és difícil posar noms, etiquetes, perquè no es diu molt clarament, ha estat, crec, un dels elements determinants per fer guanyar Alliot aquesta vegada. Escolta'm,
Joan Lluís, la relació entre la Catalunya del Nord i el Principat, de quina manera se'n pot ressentir o se'n pot veure afectada per aquest relleu, per aquest canvi institucional a l'Ajuntament de Perpinyà? Bé, evidentment, primer per la imatge de Perpinyà em sembla que sortirà absolutament molt tocada i afectada. Probablement el turisme local, és a dir, transfronterer, que hi ha de gent de Girona i Figueres que venen molt regularment a Perpinyà, podria ser que vinguessin menys i que, per tant, l'economia de Perpinyà se'n ressentís. Després, a nivell institucional, evidentment, això són les institucions que ho han de dir, són els ajuntaments, Figueres, Girona, Olot, Ripoll, que tenen relacions més o menys sovintejades amb Perpinyà, la Diputació de Girona, per exemple, la Generalitat, són ells que hauran de veure si es manté una forma de lleialtat institucional o si es pren, si s'assumeix que hi ha unes conseqüències polítiques i, per tant, també institucionals. Això jo no puc dir-ho. Molt bé, doncs ho deixarem aquí, tret que hi vulguis encara afegir alguna cosa més, però en tot cas ens ha ajudat a completar... Potser els catalans del Principat no tindreu tantes ganes de venir, però necessitem més que mai que vingueu a partir d'ara. Per tant, sisplau, passeu la frontera i acompanyeu-nos durant... Són 6 anys a França, és molt llarg, per tant, us necessitem. 6 anys de mandat. 6 anys. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan Lluís Lluís, una abraçada forta. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit al Més 324. Adéu. Adéu-siau.